Avui parlem de Javier Quiles, un músic en inspiració i sobretot en una visió musical. Nascut al Cira en l'any 1974, Javier Quiles representa la fusió perfecta entre la sensibilitat artística i la innovació tecnològica. A més de talent, és un talent innat el que té i per això avui parlem d'ell. Des dels seus principis, diríem els seus inicis i els passos inicials van ser en la societat musical d'Alzira i més tard en l'orquestra i cors de la ciutat d'Alzira. La seva passió per la música a partir d'ahir es va fer evident. No obstant això, més enllà de la formació acadèmica, ha sigut la seva ànima autodidàctica la que l'ha guiat en la seva evolució artística amb una autenticitat desbordant i una creativitat que fins d'avui no té límits. Des de molt jove, Javier va mostrar una afinitat prodigiosa per la composició i l'experimentació sonora. Als 15 anys ja confeccionava les seues primeres maquetes, deixant entreveure una capacitat expressiva fora de lo comú. La seva relació amb la música no és simplement una tècnica emocional, és intuïtiva i, a més, creativa. Amb l'arribada de la informàtica musical a principis del segle XXI, Javier va saber llegir el futur i convertir l'ordenador en un instrument més, obrint noves fronteres per a la creació musical a nivell d'orquestra i sobretot també la sinfònica. Com dia al principi, la societat musical d'Alzira ha sigut l'inici de grans talents, entre ells Javier Quiles, que avui brilla en llum pròpia. És la societat musical la que crea talents, la que crea compositors, i avui és una prova d'ella en el tema del senyor Quiles. La seva carrera està marcada per una busca constant de noves formes d'expressió. Ho ha convertit, i així és, s'ha convertit ell en un referent de la música contemporània aplicada a l'audiovisual. La seva dedicació per la música és indestructible. Ha sigut reconeguda en prestigiosos premis. En l'any 2017 ja va fer un pas important en la seva carrera, en la publicació del seu primer àlbum simfònic. Una obra vibrant al costat de l'Orquestra Simfònica de Budapest. A partir d'ahir, Javier continuà els èxits. En l'any 2018, el seu treball va ser galardonat en el primer premi de la 18ª edició dels Cherry Awards en la categoria de lliure creació. Un èxit que confirma el seu lloc entre els grans compositors de l'escena musical actual. I aquest mateix any va aconseguir un altre gran èxit. Va rebre el prestigiós Hollywood Music en la mitjana de Harvard per la seva commovedora obra El flor de l'Alzheimer. La seva música no sols emociona, sinó que també transcendeix els sentiments, transcendeix els oïts al contemplar aquesta música que Javier, en la seva composició, mos deleita. En l'any 2019 va tornar també a ser reconegut, esta vegada com a nominat als Premis Filmum del cinema de Tenerife. Estava també al seu costat el compositor Josué Vergara. En l'any 2022 va reafirmar la seva vigència artística al obtindre un diploma com a segon classificat altra vegada en el Jerry per el seu treball en la categoria de cançó, al costat, en aquest cas, del lletrista José Luis Pedrero. Ixa és i continua seguint la línia que porta Javier Quiles. I sobretot, Javier, en la seva versatilitat, el porta a treballar en un ventall molt ample de projectes audiovisuals, des de campanyes publicitàries, sobretot per a marques reconegudes, i en llargometratges com L'home de la foscor,
i curts d'autor com el Alzheimer de Manuel Camacho. En l'any 2023 torna a navegar Javier a emocionar en l'obra Renaixeix, una composició monumental encarregada per a la Societat Musical d'Albal i desenvolupada al costat del director i coautor Carlos Riera. En la Societat Musical d'Albal, Javier ha deixat també un gran record. I sobretot, quan parlem de Javier, tenim que dir que més enllà de la llavor com a compositor, també exerceix com a divulgador i formador. Ofereix masterclass i xerrades on transmet la seva experiència amb passió i caritat, sobretot centrades en la composició orquestral i en ferramentes digitals que sonen cada dia millor, sobretot en aquestes biblioteques sonores que Javier Quiles ja està deditant-nos. A més, és col·laborador habitual de la prestigiosa plataforma Hispasonic, on publica articles, tutorials i, sobretot, anàlisis de tècniques d'alt nivell en la composició de la música actual. Actualment, Javier Quiles, en la seva agenda, està repleta de projectes paral·lels, des de la promoció del seu nou àlbum orquestral, que presenta fa poquet en la ciutat natal d'Alzira, Gateful, fins a la producció i arreglos per a formacions que abasteixen a estils diversos com el pop emocional i l'electrònica de ball. També Quiles presta els seus servicis ajudant a altres compositors, transformant les seues idees en produccions d'altíssima qualitat. Avui, des de l'Associació de Comunicació Digital d'Alzira, volem donar-li a Javier Quiles la seva enhorabona, no sols perquè compon música, sinó també perquè construeix emocions, crea atmosferes inolvidables i transforma cada nota en una experiència sensorial. Per això, Javier, continua en la teva tasca, continua en el teu treball, perquè la teva carrera és un testimoni, com dia, de passió incansable, que busca l'estètica i el teu talent genuí que no ens falte mai. Nosaltres només tenim que a aquest artista donar-li l'enhorabona perquè continua inspirant-nos en cada obra, en cada nota i sobretot en aquest àlbum que presenta el nostre poble, que és el seu, i que els alzirenys li van aplaudir com no podia ser d'una altra manera. Gràcies, Javier Quiles, per ser com eres i continua donant-nos grans notes de la teva música.